hem participat conjuntament amb l'Associació de Veïns i l'Escola del costat, el Mare Nostrum, i hem fet negociacions amb el districte, amb els tècnics del districte, i hem arribat a fer unes millores, uns canvis de la proposta original. El que passa és que pensem que hi ha coses que sí que hem aconseguit, que s'han millorat, hi ha el jardí de les plantes aromàtiques, dins del que són les joguines hem participat en escollir unes joguines que siguin bé per les edats dels infants. Trobem que és molt necessari el parc, que hi ha molta demanda, amb les nostres famílies tenien molta demanda de un parc. Soy Fernando Serrano, vecino de aquí de Horta, desde hace más de 40 años, vivo aquí en la calle Dilla y me parece bien todo lo que sea hacer zonas verdes y ocupar espacio para los críos y diversión y relajarse, pues me parece estupendo. Este parque, preguntáis, en especial que me parece bien, no está mal, lo único lo veo un poco demasiado inclinado, ¿no? Hubiera sido mejor algo más recto, pero bueno, bien. Y espacio para jugar, sobre todo para ellos, que son los que realmente van a disfrutarlo, ¿no? Dic Mònica Bertran i bueno, no fa gaire temps que vivim al barri, amb la qual no vam veure el que hi havia aquí abans, però la veritat és que feia molta falta un parc com aquest, perquè els que hi havia més a prop ens quedaven molt lluny. I havent-hi les escoles i tot, doncs era molt necessari, estem molt contents. La crítica més general que tenim és la falta d'ombra. Pensant nosaltres en els nostres infants i les seves famílies, pensem que a l'estiu ho passaran molt malament perquè no hi ha ombra suficient. Segon, pensem que la partició de 3 petites divisions d'àrea de joc és completament innecessari. Encara hi ha ara mateix es treballa dins de Barcelona amb unes divisions com a mínim de 0 a 6 anys i no 0 a 3 a 6. Hem manifestat aquesta opinió tota l'estona i no estem d'acord en partir-ho en tants trossos. Primer perquè pensem que les famílies no poden partir-se en diversos llocs i perquè veiem, mirant com fan el joc als nens, no respecten les edats, perquè no té edat al joc. Els nens van on li donen la gana i pensem que aquests compartiments de tanta barrot, de tanta metal, és molt dur i no és exactament el que havíem esperat nosaltres. Nosaltres tenim un altre concepte del que és un parc infantil, hem intentat negociar-lo, nosaltres ens agraden més elements naturals, més fusta, més coses senzilles i no ha sigut possible. Com amagat tot, quedava tot molt brut i que amb els bebès i amb els nens no hi podies venir. I ara amb això, doncs mira com està, tot ple, els nens poden venir a jugar, les mares a xerrar i que ens sembla molt bé. Em sembla molt bé perquè abans no era gaire practicable, no es podia venir perquè estava molt fosc, molt brut i ara doncs, hi ha espai pels nens i està molt millor. Veiem que el procés de participació ha començat molt bé, però no ha acabat tal com hauríem desitjat. És a dir, en aquestes feines tenim moltes coses a aprendre, tant per part del districte com per part nostra, de com negociar, on està el punt de partit, quins són els interlocutors, i tenir una visió més clara des d'un principi fins on es pot participar i fins on no.